Hola, soc Eva Gisbert Berger i el meu negoci és Perruqueria Eva Gisbert. El meu negoci té 32 anys i em dedique sobretot a cuidar els cabells dels meus clients. El que més m'agrada del meu negoci és lo a prop que estem, el client i jo, que això s'ha perdut en lo del Covid, es va perdre durant 2 mesos i mig i després va ser molt satisfactori començar de nou, perquè veure la gent en eixa careta d'alegria quan entrava així, la veritat és que no té preu. Jo era molt jove i en el meu cap era això, treballar i m'agradava molt cuidar la imatge de la gent i comenci, en 20 anys, comenci ja a muntar el negoci. Jo tenia molt clar que el no ja el tenia, que anava a començar i si anava mal ja veuríem. I res, el poble de Sueca m'ha donat molt. Estic així ja veureu 32 anys. Ha evolucionat molt, sobretot és que estar formant-te contínuament, perquè això canvia dia a dia. I sí, abans els productes eren molt limitats, teníem poca cosa, però ara és tot molt personalitzat de cara al client. Cada client necessita unes coses i nosaltres intentem donar-lo seu tot el que ells necessiten. I a nivell tecnològic també, contínuament intentem fer les fotos de l'abans i després perquè ells se veguen en Instagram, en Facebook, i a part de que als clients els agrada veure's, també a nosaltres ens dona molta propaganda, això, i n'hi ha que estar ahí, estem intentant-ho i sí, ho aconseguim. Les persones de Sueca, tant homes com dones, dic des de l'experiència meva de 32 anys que els agrada molt ficar-se guapos. És un poble que la gent no li sap mal anar a la perruqueria, canviar contínuament d'imatge i venen ací i te diuen, sobretot els clients que jo tinc, el que tu vulguis. I això treballa super a gust. I sí, la gent del poble de Sueca torna a dir que volen vindre a la perruqueria i estar sempre actuals. Sobretot formació, que se formen superbé, que no deixen de formar-se mai, perquè això canvia dia a dia. I fer una clientela costa, hi ha que tindre paciència. I en els temps que corren de Covid, intentar que la gent se senta el més a gust possible ací dins, les distàncies, la higiene, que la gent entri i se senta com a casa i això, aportant-los sempre el que necessiten ells per al seu cabell. Des de Rimac estem més connectats entre els negocis de Sueca i gràcies a les noves tecnologies, mitjançant Facebook i sobretot el WhatsApp i això, ens tenen informats de tot, de formacions, d'ajudes, que ara en els temps Covid, de les ajudes, a Rimac ha estat molt ahí pendent de nosaltres i la veritat que això és molt d'agrair.